Iniciar grabación. Vale. Pues ya lo tenéis. Yo no veis la pantalla, Raúl. ¿No veo la pantalla? No, no sé por qué. Ahora la veo. Vale, ahora sí. Sí. ¿Sí? ¿La veis bien? Sí, ahora sí. Muy bien. Entonces, lo dejo aquí. Esteu grabando a ver las vuestras veus si se graban. Espera, parleu. Digueu algo. Hola. Vale, hola. Ja està. Sí, ja està. No, perquè m'interessa les vostres veus, perquè si feu algun dubte que quedi guardat en el vídeo. Vale? Molt bé. Comencem per aquest, que és de Matrius, d'acord? Ja sabeu que, bueno, que els de Matrius solen ser força senzills. Eh? Són els que jo crec que hauríeu d'atacar primer. Eh? Tot i que aquest té una petita cosa, solen ser els senzills. Eh? Llavors, el primer... Diu, bueno, tenies aquesta matriu, que aquí hi ha dos paràmetres, bueno, un paràmetre que és A i menys A, d'acord? Diu, determineu A de manera que M quadrat sigui igual a això. Aquest sempre, sempre són iguals. És a dir, et fan fer una operació amb matrius, igual a terme a terme, i et surt una A o et surt una B o el que sigui, d'acord? Llavors, si dius que si M quadrat ha de ser igual a això, doncs vaig a calcular M quadrat. M quadrat, 2A menys A, 0... multiplicat per 2A menys A, 0. Aquest és tan fàcil. D'acord? Faig el càlcul i llavors igualaré. Recordeu, que ara ja perquè esteu empapats de matrius i de tot, i no us equivocareu, però per multiplicar matrius no multipliquem aquest per aquest, aquest per aquest. D'acord? Que podeu tenir aquest lapsus i ho he vist forces vegades, aquest lapsus. Fila, columna, fila, columna. 2 i 2, 2 per 2, 4. 4, A per menys A, menys A quadrat. D'acord? Aquesta fila per aquesta columna, 2A. Aquesta per aquesta, menys 2A. I aquesta, menys A quadrat. D'acord? El menys A, el menys, és menys A per A, menys A quadrat. D'acord? I, per altra banda, em diuen que això... D'acord? D'aquí em diuen que això ha de ser això d'aquí. Per tant, això ha de ser igual al que em diuen. A 3, 2A, menys 2A, menys 1. D'acord? Per tant, bueno, doncs ja ho sabem. Aquest ha de ser igual a aquest, però no ens està donant cap informació. Aquest ha de ser igual a aquest. Un cop més no ens dona informació. I el que tinc és que aquest d'aquí ha de ser igual a aquest d'aquí. Això sí que és una equació. Igual a 3. I aquest ha de ser igual a aquest. D'acord? De fet, totes 4 s'haurien de complir. Però és que menys 2A és igual a menys 2A i 2A és igual a 2A, no ens donen res. D'acord? És a dir, no val resoldre només una i passar de l'altra. Això no ho podeu fer. D'acord? Per tant, s'han de complir totes dues. Si s'han de complir totes dues, aquesta d'aquí, A quadrat igual a 1, per tant, la A és igual a... Ho dieu? 1. 1. Més menys 1. I menys 1. I menys 1. I menys 1, en plan, les dues. Més menys arrel quadrada de 1, A igual a menys 1, i A igual a 1, eh? Ho dic perquè això que heu fet, per això ho he preguntat, eh? Ho feu molt. A quadrat igual a 1, A igual a 1. D'acord? No feu el més menys 1. Per tant, teniu dues solucions. D'acord? Per altra banda, quan tinc aquestes, les comprovo en l'altra. Han de funcionar, també. Podria ser, en aquest cas no, eh? Però podria ser que el menys 1 funcionés aquí dalt i l'1 no. O que l'1 funcionés i el menys 1 no. Per tant, la solució no seria 1 i menys 1. Seria només l'1 o el menys 1. En aquest cas, clar, aquest 4 passa cap aquí, me queda A quadrat igual a 1, i me torna a quedar les mateixes solucions, d'acord? Per tant, la resposta és això, d'acord? Determineu A de manera que M quadrat sigui això, doncs l'A pot ser 1 o menys 1, d'acord? Molt bé. Passem a l'apartat B, que és el que és un pèl més complicat, eh? Aquest diu, determineu A de manera que la M de la menys 1 sigui això. Llavors, com ho plantejaríeu vosaltres, això? Bueno, aquí, bàsicament, el que fas és
La M, la M menys U ja la tens, per tant fas M multiplicat per M menys U i la iguales a l'identitat i per partir després et sortirà... Aquesta és l'estratègia que fins i tot te l'estan donant, eh? Te l'estan donant l'estratègia. Però si jo el fes com aquest d'aquí dalt, diria, bueno, doncs calculo M quadrat i ho igualo. Llavors aquí el primer que se m'acut és, bueno, doncs calculo M a la menys U i la igualo. Sí? Però quin problema tinc? Que he de calcular una inversa en paràmetres. Que no passa res, que puc fer Gauss, o els del científic podeu fer determinant adjunta de la... No, però ja t'ho donen, Raül, ja et donen M a la menys U. No, ja te la donen, però és igual, també te donen M quadrat aquí. D'acord? O sigui, fixeu-vos si jo ho faig igual que aquest. Diu, calcula perquè M quadrat sigui això. Calcula-la perquè M a la menys U sigui això. Per tant, si ho faig de la mateixa, del mateix mètode que he fet servir abans, calcularia M a la menys U i la igualaria. Seria lo lògic. El que passa és que, clar, calcular una inversa en paràmetres és més complicat perquè heu de fer Gauss en paràmetres. D'acord? Llavors, l'estratègia és no calculem M a la menys U. D'acord? Per què? Perquè hauríem de calcular aquesta, la M que ens donen, el 2. O sigui, hauríem de calcular aquesta, 2 A menys A 1. A, perdó, 0, això és un 0. Hauríem de calcular això a la menys U. I hauria de fer una inversa que depèn d'uns paràmetres. Que no passa res, que tampoc és un gran càlcul. Però en aquest cas, farem això, calcularem, això és M, el multiplico per M menys U, que és el que m'han donat ells, d'acord, que és aquest 0, 1 menys U, 2, i això m'ha de donar la identitat, d'acord? Per tant, el que estic fent és aplicant això que em diuen aquí, que ja ho sabíem, eh? Què vol dir la inversa? La inversa vol dir que quan jo la multiplico m'adona la identitat. De fet, diu alguna cosa més. La inversa diu que quan la multiplico per la dreta o la multiplico per l'esquerra, dona la identitat. D'acord? O sigui que el que passa és que si només fas una comprovació, ja n'hi ha prou. D'acord? Llavors, deixeu-me aquí fer una mica més d'espai. Llavors el que faré serà això. Calculo aquest producte, l'igualo aquí i és molt més senzill. D'acord? Quan multiplico aquesta fila per aquesta columna, aquest per aquest és menys A, aquest per aquest és 2 més 2A, aquest per aquest dona 0 i aquest per aquest dona menys A. D'acord? Per tant, quan jo igualo, doncs ja ho hem vist abans, no? Aquest ha de ser igual a aquest, aquest ha de ser igual a aquest, és a dir, menys A ha de ser igual a 1, 2 més 2A ha de ser igual a 0, 0 és igual a 0 i menys A ha de ser igual a 1. S'han de complir totes, d'acord? D'aquí ja directament A igual a 1 i si A és igual a 1, 2 més, perdó, A igual a menys 1, A és igual a menys 1, per tant, si A és igual a menys 1, aquesta funciona, i 2 menys 2, 0, i aquesta funciona, d'acord? Per tant, aquesta B, aquesta 0 igual a 0, i compleix totes 4. Per tant, la solució és A igual a menys 1. D'acord? Fixeu-vos, la petita... Això ja ho vaig explicar, també, perquè aquest ja recordo haver-lo fet. Llavors hi ha aquesta petita astúcia, per si dir-ho, perquè no haver de calcular una inversa. Que si calculeu la inversa no passa res, però sabríeu calcular la inversa amb Gauss? Clar, fixeu-vos que si vull fer zeros, clar, has de multiplicar aquesta menys A vegades l'altra. D'acord? Hauríem de fer alguna cosa d'aquest tipus. És un follon. És un follon, d'acord? Per tant, sempre que us han de... Si us demanen fer una inversa en paràmetres, recapaciteu. Hi ha alguna altra manera de fer-ho? Puc fer servir això de multiplicar, per la, no? Que, fer que la inversa sigui... Això també va sortir amb el científic, amb una matriu que portava que era 1 partit per arrel de 2, 1 partit per arrel de 3, 1 partit per arrel de 5, era un follon d'arrels que bueno, i una matriu 3 per 3. De manera que dius, va, doncs vaig a calcular la inversa. Sortia una inversa del copon. A més, a l'haver-hi aquestes arrels quadrades en el denominador,
si ho feies en calculadora, es notava molt. Per què? Perquè tu et sorties 0,0, no et donava les arrels. D'acord? I aquí l'estratègia era fer això. Dir, bueno, doncs no la calcularé perquè és un follon, però jo sé que quan multiplico la M per M a la menys 1, m'ha de donar la identitat. D'acord? Llavors era molt més senzill fer-lo. D'acord? Però i... jo, Raül, que entenc és que per què has de fer la inversa, si ja et diu la fórmula, el que has de fer. No, et diu... Ah, aquí ja et sí, diu. Diu. No, et recordo què vol dir la matriu inversa. Te la recorda, però no t'està dient que facis això exactament. És a dir, fixa-t'hi. Aquí... Bueno, però és una pista... Bueno... No, però mira, aquí diu, determinar de manera que m quadrat sigui això. I te podria dir, recorda que m quadrat és m per m. Vale. Vale. Llavors, clar, si tu ho apliques igual que aquesta d'aquí dalt, el natural és calculo la inversa i igualo. Perquè quan jo et diu, calcula que m quadrat, calcula m quadrat i igualo. És el normal. Però... El que tu vols dir, Raül, que ens podríem posar només, determineu A de manera que M igual és igual a tal. Exacte. Tot això podria no haver-ho... No exacte, sí. Podien no haver-t'ho dit. Home, llavors, el que és natural és no fer això. Aquí, a més a més, ho han especificat per guiar una mica, perquè no te llancis a calcular la inversa. Vale? Vale. Molt bé. Aquest, no recordo si l'havien fet o no, que aquest és d'anàlisi. Bueno, és igual. És força ràpid. És perquè veieu que els d'anàlisi... Aquest, fixeu-vos que els càlculs són... Sempre són matrius 2x2, fer alguna inversa, fer alguna multiplicació, alguna coseta, i equacions, eh? Equacions és segur, no? Matrius, Raül? De matrius, matrius, sí. Jo crec que sí. Bueno. Aquest tipus així són anem sobresegurs. I aquests veureu que solen ser força curts. Eh? Els d'anàlisi, tot i que has de pensar una mica més i és un tema que evidentment no porteu tan bé, doncs, bueno, també veureu que són curts. Eh? Tinc aquesta funció, que depèn d'un paràmetre, trobeu per aquells valors del paràmetre A, la recta tangent en x igual a u és aquest, és paral·lel a aquesta. D'acord? Per tant, la recta tangent en x igual a u té pendent, si és paral·lel a aquesta, 3, pendent no? Aquesta. 3. Sí? Menys 3, perdó, menys 3. Vale. Menys 3. Aquest primera tonteria, doncs això, que quan jo la poso en explícita és menys 3x menys 5. D'acord? Per tant, pendent, menys 3. D'acord? O dit una... Clar, és el mateix pendent perquè és paral·lela, no, Raül? Clar, si no, clar. Vale. Com que és paral·lela, aquesta, doncs té el pendent menys 3. Que tingui pendent menys 3 m'està dient que la derivada en l'1 és igual a menys 3. Fixeu-vos, el càlcul és molt tonto perquè al final me faràs fer això i llavors preguntaré, per què no ho diré directament, cony? Perquè part de l'exercici és saber que has de transformar això que et diuen aquí a aquest càlcul molt tonto. Bueno, hi ha una derivada, eh? però vull dir que al final la gràcia d'aquest exercici és interpretar què vols això. Vale? Bueno, doncs llavors calculem la derivada. La derivada és una funció racional, tinc x a dalt i x a baix, per tant, derivada d'un quocient. Derivada del primer, pel segon sense derivar, x menys a. Menys derivada del segon, 1, pel primer sense derivar, x al quadrat. Partit pel segon al quadrat. Raül, sempre la a quan la derives se'n va, no? Qualsevol... La és un número. Vale. D'acord? Per tant, l'hem de considerar com si fos un 2 o fos un 3 o un 4. Sí? Ok. Bé, llavors, bueno, ara calculo la derivada en l'1. Podeu calcular, podeu simplificar això o fer-lo després. Eh? Això seria 2 per 1 menys a menys 1 partit per 1 menys a al quadrat. D'acord? Deixeu-me agafar això, pujar-lo, que se m'ha anat. Me deixa agafar-lo, això, o no? Sí. Vale. D'acord? Per tant, això és igual. 2 menys 1, menys 2a, partit per 1 menys... Bueno, ja, aquí sí que
Fixeu-vos que us vaig dir, aquest no cal desenvolupar-lo perquè sempre s'anirà a zero, no? Sempre. Quan estic igualant a zero. Però en aquest cas però estic igualant a menys 3, d'acord? Per tant, el quadrat del primer, el doble del primer per segon, el quadrat del segon. I això ha de ser igual a menys 3, d'acord? Per això d'aquí. Per tant, 1 menys 2a ha de ser igual a menys 3, que multiplica tot això. Veieu que el càlcul bueno, no és tan senzill com igualar-lo a 0. Menys 3, més 6a, menys 3a quadrat, una equació de segon grau, per tant, menys 3a quadrat, aquest 6, 8a, aquest 6 amb aquest menys 2 que passa sumant, i aquest menys 3, que li sumo un altre, menys 4, igual a 0. D'acord? Agafem calculadora, menú, equació polinòmica de grau 2, menys 3, 8, menys 4. Fixeu-vos que A és igual, menys B, menys, R quadrada, B quadrada, menys 4C. Ja ho poso així ràpid perquè veieu que en algun moment 2 i l'altra solució és 2 terços. D'acord? Per tant, diu, trobeu per quins valors de l'A, no? La recta tangent és doncs l'A igual a 2 i l'A igual a 2 terços. I és que, Raül, quan he fet aquest exercici i m'ha donat 2 terços, pensava que m'havia equivocat. Perquè quan normalment sol donar un número Si et dona una arrel quadrada, una cosa així, vale, però un 2 terços ja el podem, l'acceptem com a valor fàcil, que és el que esteu acostumats. Bueno, l'apartat B, diu per a quin valor, no? Diu per al valor del paràmetre A igual a 1. Vale. Podríem utilitzar la derivada que hem fet, no? O sigui, no fa falta que la tornem a fer de la funció normal i després la derivada. La derivada ja la tenim calculada, ja la farem servir, i tant. Vale. Sí. I ara aquí és buscar el creixement. Què vols, Caral? Fàcil. Què dius? Què dius? No, ara baixo jo, ara baixaré. Que no sé què de la Rapunzel, que això de tenir la nena. Però bueno. Diu, per a l'ordre del paràmetre A igual a 1, d'acord? Llavors, bueno, doncs, la funció, podem escriure la funció o podem escriure directament la derivada quan A és igual a 1. D'acord? Com vulgueu, eh? O sigui, si A és igual a 1, jo puc escriure que la meva funció la meva funció és això, x quadrat partit per, que és A menys 1 menys x o x menys A, x menys A, x menys 1. D'acord? Puc escriure que la funció és aquesta i derivar-la. O puc agafar la derivada que ja la tenia aquí i substituir la A per 1. D'acord? Però bueno, com vulgueu, jo m'estimo més, us tornaré a calcular la derivada, perquè així potser m'he equivocat a dalt, o ho dic per no tornar-la a cagar. A veure si m'explico. Si tinc malament la derivada, tindré malament l'exercici 1, l'A, i l'exercici B. D'acord? Si ho torno a començar de 0, potser tinc bé el B. D'acord? Per tant, jo la torno a calcular. No sé si m'he equivocat a dalt o no, d'acord? Per tant, derivada del primer, el segon sense deriva, derivada del segon, menys 1 per el primer sense deriva, x menys 1 al quadrat. D'acord? Per tant, 2x al quadrat, menys 2x, menys x al quadrat, partit per x menys 1 al quadrat. Per tant, la derivada és aquest amb aquest, me quedo un x al quadrat, menys 2x, i aquí me queda un x menys 1 al quadrat. Aquesta és la derivada. Aquesta és la derivada, sí. D'acord?
Fixeu-vos que al final, si jo arribo a, que és el que deia la Júlia, si substitueixes, ja ho tens. D'acord? I el que preguntava aquest matí era la Clàudia, doncs no pots barrejar, no pots fer primer el B i després l'A. Perquè el B és, si A és igual a 1, bla, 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 bla. I en l'A, A no és igual a 1. D'acord? Fixeu-vos que ens ha sortit 2 i 2 terços. D'acord? Per tant, no podeu tirar a partir del B fer l'A, perquè solen ser supòsits diferents. Vale? Diu, trobeu els intervals de creixement i decreixement. D'acord? Per tant, què faig per trobar on canvia el creixement i decreixement? Igual o 0. D'acord? Si igual o 0, x menys 2 és igual a 0, x igual a 0, x igual a 2. D'acord? No cal fer l'equació quadràtica, d'acord? Aquí trec factor comú i resolc. Per tant, quins punts posaré jo a la meva recta real? El 0 i el 2. El 0, el 2, i algun més? Amb la pregunta... Bueno, ja després... I l'1, no? Ah, això mateix. Per què l'1? Perquè 1 menys 1 és 0. I encara que estigui elevat a 2 és igual, és 0. Asímptota vertical. Perquè divideixo per 0. D'acord? Recordeu, poso els punts crítics on s'iguala la derivada 0 i les asímptotes verticals també les poso. D'acord? Perquè aquí canviarà la cosa. Vale? O no. Pot canviar o no. D'acord? Per tant, afegim aquest i aquest i afegim on s'iguala 0. D'acord? Perquè denominador igual a 0. D'acord? Per tant, ara sí, busco un punt d'aquí, el menys 1, un punt d'aquí a l'1 mig, d'acord, el 0,5. Clar, aquí no tinc més remei, aquí a l'1,5 i aquí el 3. D'acord? Aquí, clar, no he d'agafar decimals. Bé, llavors, per calcular aquests, com que veig que he de calcular la derivada amb molts de punts, què faig? Doncs amb la calculadora... El calc. Ah, això mateix. Faig servir el calc. Raül, una pregunta. Digues. Per justificar-ho, si jo poso f de x i després poso f de menys 1 és més petit que 0, ja estaria bé justificat. Posa el número. Posa el valor. Oi que el faràs amb calculadora? Sí. Poso el valor. Posa el valor i ja li estàs dient, ei, l'he calculat i em surt que és més petit que 0. No? És la justificació més fàcil. Vale? Menys, x al quadrat menys 2x partit per, no, recordeu els parèntesis, al quadrat. D'acord? I ara quan apreto el calc, li dic, va, calcula'm en el menys 1. D'acord? 3 quarts. Doncs clar, jo aquí escriuria f prima de menys 1 igual a 3 quarts, que és positiu, per tant creix. D'acord? O sigui que posant el valor, ja està, ja queda clar. Llavors torno a apretar el calc. Raül. Sí. I aquí on poses 0,5 i 1,5, ho hem de ficar amb un partit? No cal. Vale. Veus, això me surt un menys 3, que és negatiu. Per tant, clac, clac, cap aquí. F' de 1,5. Torno a apretar el calc. 1,5. En surt menys 3. Per tant, decreixent també, no té per què variar. I finalment, calc, apreto en el 3, me surt el 3 quart, força simètrica. F' de 3 és igual a 3 quarts. Tenim un màxim i un mínim, no? Sí, bueno, te demanen creixement i decreixement, no? Ah, de veritat. Creixement i decreixement i màxims i mínims, mira, ho demana tot, d'acord? Vale. Llavors, aquí ja veig que faig un càlcul
de l'espai molt dolent. Molt bé. Bé, llavors, ara sí que ja podem posar la resposta. On creix la funció? Doncs creix des del menys infinit fins al 0. Fins al... Sí. No? Sí, sí. Unió des del 2 fins al menys infinit. D'acord? I a on decreix? Des d'aquí, des del 0 fins a l'1 i des de l'1 fins al 2. D'acord? No puc posar que decreix del 0 al 2. Per què? Perquè en l'1 ni creix ni decreix. En l'1 tinc una asímptota. No tinc funció. D'acord? Per tant, ho he de trencar aquí en l'1. Vale? O sigui que he de fer d'aquí a aquí i d'aquí a aquí sense agafar l'1. Vale? Llavors, en el 0 què tinc? Tinc un màxim, no? Màxim en x igual a 0. Quant va l'f de 0? 0. L'f és aquesta, no? Eh? F ah, vale, vale. Sí, sí, sí. L'f vale. És aquesta, 0 partit per menys 1, 0. Per tant, en quin punt tinc el màxim? En quin punt? En el 0. En el 0, 0. La x, no? Això és la y, eh? D'acord? De vegades et diuen quines són les coordenades del màxim. Te demana totes dues. D'acord? Per tant, no. A vegades te demana en quina abscisa tens el màxim, en x igual a 0, però a vegades et diuen en quin punt tens el màxim o en quines coordenades tens el màxim. Per tant, si demanes coordenades, li he de donar x, y. He de calcular la imatge. D'acord? On te tinc el mínim? En el 2. Per tant, el mínim en x igual a 2. I quan val f de 2? Vaig a rescatar la funció. Jo la tinc aquí. Això és 2, 4. 4 partit per 1. 4. D'acord? Per tant, on tinc el mínim? En el punt 2, 4. D'acord? Aquí no queda massa clar. Diu... Ah, sí, diu... Els punts. Veieu que posa els punts? Sí. Doncs si me demana els punts, m'està demanant això. Els punts. D'acord? Si me dius agafa un màxim en el 0 i en el 2, no m'estàs dient els punts. Només m'estàs dient la meitat de la informació, les abscisses. D'acord? Per tant, s'ha de donar x i y. Sempre que tinguem la funció. Ho dic perquè quan aquells exercicis que només et donen la derivada i diu on té el màxim? I li dius en el x igual a 2. Ai, però no li puc dir la y. No, perquè no tenim la funció. O sigui que moltes vegades et demanaran només les abscisses, et demanaran en quins x, però no et demanaran punts perquè potser no els pots calcular perquè no tens la funció. D'acord? Bueno. Aquest el van fer o no? Aquest és aquell sí. que surt un sistema... La Júlia ho va explicar. Vale. Que, bueno, va preguntar a Júlia i ja el van fer. Vale, doncs aquest és un sistema compatible indeterminat. X igual no sé què més lambda, no? Que, o sigui, que surt una lambda. I després, quan juntem totes les lambdes, quan fem els 6 refrescs o 5 entrepans, la lambda se'n va. És aquell que sortia. D'acord? Aquest és una programació lineal... que el deixarem per després. I ara farem aquest el 5, que és el que havíeu demanat. Per si. Llavors, si ens dona temps, farem aquest de programació lineal. D'acord? Bueno, som-hi amb aquest. Diu, una companyia de mòbils ha presentat el telèfon intel·ligent, que el preu és 750, l'estudi de mercat, ja veieu que tots s'assemblen molt. Per cada 10 euros s'incrementa el preu del mòbil, vale? Llavors, deduïu que la funció que determina els ingressos mensuals de la companyia segons el preu del mòbil, clar, això és el que nosaltres no... Nosaltres el que fèiem era... el preu són 750, d'acord? I diu, per cada 10 euros que s'incrementa, es compren 100 clients menys, d'acord? Per tant, si jo això li sumo 10x...
Aquí. D'acord? Aquest és el preu. Els ingressos... Ah, perdó. Els ingressos és això, no? I serien 2.000. Si sumo 10 euros, resto 100 clients. D'acord? Això és el que nosaltres estàvem acostumats, no? I llavors feies en funció de X i miraves quantes vegades has de sumar o restar la X, d'acord? Perquè fossin els ingressos màxims, d'acord? Però ara no t'ho estan demanant, això. T'estan demanant que dedueixis en funció del preu. I aquesta és la gran diferència. Aquesta, la X no és el preu. La X és el nombre d'increments, eh? Nombre de vegades. Puges 10 euros. Això no és el preu. Quin és el preu del mòbil? 750, no? El preu del mòbil? No, el preu del mòbil és... si això és P... A veure... Si el preu del mòbil és 750 més 10 vegades X, d'acord? Això és el preu, P, no? Quanta gent el comprarà? 2.000. No. No, no. A veure. Clar, jo aquí tinc una X. Aquest és la gent que me'l comprarà. 2.000 menys 100 vegades X. Però no puc fer servir la X. He de fer servir la P. D'acord? Per tant, aquí, quan val la X? La X en funció del preu, fixeu-vos què és. P menys 750 entre 10. Partit per 10. Molt bé. D'acord? Per tant, quanta gent me'l comprarà? Compradors. Quants compradors tindré? Aquests, no? 2.000 menys 100 vegades la X. Sí? Ho veieu o no? Si estic transformant la meva variable, que era les vegades que pujo 10 euros, a una altra variable, que és la P, que és el preu del mòbil. D'acord? Per tant, el preu en funció de la X és aquest. Llavors el que faig és substituir la X aquí. D'acord? Sí? Ho veieu això o no? No. Vale. Jo la veritat és que no. A veure, el cas és que jo dic, bueno, això és el que esteu acostumats a fer, no? Que són tot el típic. Sí. Sí? Però és en funció del nombre de vegades que puges 10 euros. Dius, bueno, doncs ara no vull jo aquesta funció d'ingressos, d'acord? Aquests serien els ingressos en funció de X. Però jo no vull fer servir X. Jo vull fer servir, bueno, no és que el vulgui fer servir, és que demanen que ho faci en funció del preu. I el preu no és X. D'acord? Llavors dius, bueno, quin és el preu? El preu és 750 més 10 vegades X. I quants compradors tinc? 2.000 menys 100X, no? Sí. Per tant, he de posar la X en funció de la P. Una cosa, Raül. Digues. Això no és el del foc? El de que una funció està dins d'una altra funció? No. No, no, això és simplement que... Hòstia, vale. No. És a dir, això el que faig és, bueno, doncs vull saber el preu en funció de la X. D'acord? Per tant, el que faig és fer la inversa, de fet. Fas la X en funció del preu. D'acord? De manera que els increments, vale. La vegada que incremento és el preu menys 750 partit per 10. Llavors, la gent que me'l comprarà és 2.000 menys 100 vegades la X, però la X en funció del preu és aquesta. Per tant, el que tinc de compradors n'hi haurà 2.000 menys aquest, se'n va amb aquest, 10 vegades P menys 750. D'acord? Per tant, seria menys 10P i això és 2.000 menys 10 per 750, 7.500. Per tant, 2.000 menys
Si voleu... Ah, més, perdó, és més, eh? Perquè és menys 10 per menys... Més... 750 i un 0 més, d'acord? Per tant, 9.500. Això són els compradors, no? En funció del preu, de P. Per tant, quins seran els ingressos en funció de P? Preu del mòbil per compradors. Igual que teníem aquí, eh? Preu per compradors. Preu per compradors. Preu per compradors. I si això ho desenvolupo, em queda menys 10 P quadrat més 9.500 P. I això és el que em demana aquí. D'acord? Deduïu que la fórmula és aquesta. Menys 10 P quadrat més 9.500 P. D'acord? Clar, aquest, ja us dic, té aquesta cosa... No ho he entès, eh? Sí, simplement, jo estic acostumat a fer aquests problemes amb aquesta variable. Les vegades que puges o que baixes el preu. D'acord? Però ells te diuen, no m'has de fer servir aquesta variable. Jo vull que em facis servir el preu. Que ho facis en funció del preu del mòbil. No en funció de les vegades que puges o baixes. Dic, bueno, doncs, he de canviar variables. D'acord? Per tant, la P, el preu, és això d'aquí. I el número de compradors... El número de compradors és aquest d'aquí. Els compradors són aquests. Però clar, jo no puc barrejar la X si ho estic fent en funció de P. D'acord? És a dir, el que està dient és, bueno, això és P, el preu. I això és algo que devengui de P. No puc deixar-lo en funció de la X. D'acord? Per tant, el que he de fer és aquesta X transformar-la en P, que és això d'aquí. O sigui, aquesta X és aquesta d'aquí. D'acord? L'únic que faig és substituir, llavors... Només la de la dreta, la de l'esquerra no. Com? Quan tu substitueixes, només l'X de la dreta, la dels clients. Sí, clar, perquè aquesta ja l'he canviat tot per P. Tot això va al P. Ah, vale. El preu és el peu, P. Ho he canviat tot. D'acord? Vale. Sí que ho hauria de canviar tot, però... Ja tinc una trucada, però res. Penjo. Molt bé. Llavors, deduïo que la funció és aquesta. Ja està. I ara diu, trobeu el preu del mòbil per obtenir ingressos els més elevats. D'acord? I aquests valors màxims. Bé, doncs ara, la B, doncs la faig amb aquesta funció que ja m'han donat. D'acord? Per tant, derivo en funció de P, perquè ja m'ho diu en funció del preu. D'acord? La derivada és menys 20P més 9.500. Quan igualo a 0, perquè estic buscant un màxim, menys 9.500. P és 9.500, m'acarrego els signes partit per 20, 9.500. Partit per 20. I em donarà un preu que són 475. D'acord? Diu, quin preu ha de tenir? Com? El pots fer sense saber l'A. El B el pots fer sense saber l'A. Sí, i tant. Perquè ja et dona la funció. I, aquesta és la d'ingressos. Vale, doncs derivo igual a 0, ja està. Sí, aquesta es pot fer independentment de l'A si l'has fet bé o no. D'acord? Llavors, faig una segona derivada. Que la segona derivada d'això és menys 20, que és negativa, per tant, la funció fa així, d'acord? És convexa, i en P igual a 475, tinc un màxim, d'acord? Per què? Doncs perquè la funció és convexa, i llavors el que tinc aquí és un màxim. O ho feu així, amb la segona derivada, o busqueu un preu abans, no? La derivada abans del 475 i després i veureu que és creixent i decreixent i direu que és un màxim, d'acord? Però s'ha de justificar d'alguna manera que t'ha sortit un màxim, d'acord? I diu, quins són aquests ingressos màxims? Bueno, doncs,
quan val I de 475. D'acord? La funció és aquesta, menys, P, menys 10 P quadrat, tant menys 10, 475 al quadrat, més 9.500 per P. No has d'agafar la funció sense derivar, Raül? Sí, això és la funció sense derivar, no? Ah, sí, sí, veritat, veritat. D'acord, el menys 10 P quadrat més 9.500 P. Per tant, menys 10 per 475 al quadrat més 9.500 per 475. D'acord? I surt una borrada. 1, 2, 3, són 2 milions. Bueno. 2, 2, 56, 2, 50. D'acord? 2 milions i pico. Sí? Bueno, l'únic que té aquest és això, que estem acostumats a fer-lo en funció de la X, i d'aquest diu, no, no, doncs ho vull que ho facis en funció del preu. Si ho haguéssiu fet en funció de la X, d'acord? Què hagués sortit? La X negativa o la X positiva? A veure si interpretem. No repetis, si t'ho, Raül. Dic, negativa. Si jo ho faig en funció de X, dic, bueno, sí. Suposant que no me diuen això, això d'aquí, que l'hagi de fer en funció del preu. Diu, no, no, feu-lo com sempre. Busca quin serà el preu. Amb els descomptes. Sí, tenim en compte la X. D'acord? Ah. Llavors, si només amb... ara farem aquí un parèntesis. Si no demanéssim en funció del preu. D'acord? Jo què hagués fet? I de X, 750 menys 10X, 2.000 més... perdó, això és un més, perquè cada vegada que jo ho encareixo, perdo 100 clients, no? Sí? Seria això, no? I llavors jo el que faria seria escriure la funció en funció de X, que aquí tindria un menys... 1.000x quadrat, aquest per aquest, l'x al quadrat. De x tindria aquest per aquest, 2.000 positiu, 2.000x, 20, menys 100 per 750. Això seria la x, menys 55.000, menys 55.000x. I el terme independent és 2.000 per 750, que són 1,5 milions, 1, 2, 3, 1, 2, 3, sí. D'acord? Aquesta és la meva funció. Llavors jo la derivo. 2.000x menys... 55.000 igual a 0. 55.000 partit per 2.000. I me surt que la X... perquè aquest és un menys 2.000. I me surt 55.000 dividit entre menys 2.000. I em surt menys 55. Partit per 2, que això és, la X és menys 27,5. D'acord? Negatiu. Què vol dir això? Clar, hem d'interpretar. El que m'està dient és que, diu, per cada 10 euros que l'encareixes, perds clients. Llavors la interpretació d'això és dir, cony, no l'encareixes, posa-ho més barat. D'acord? Posa-ho més barat, és el que m'està dient. Per tant, el preu... El preu que era 750 menys 10, més 10 vegades la X, aquest és el preu, no?
Aquest és la vegada, els increments que he de fer per trobar el màxim. Per tant, si faig 750 més 10 multiplicat per menys 27,5, suca 475. D'acord? Que és el mateix que ens havia sortit aquí. D'acord? Però clar, si ho fas en funció de x, dius, quantes vegades he d'incrementar? L'has d'incrementar el preu menys 27,5 vegades. Ostres, això és una mica estrany. D'acord? Que després té sentit. Perquè quan surt negatiu, el que estàs dient és, no l'encareixis. D'acord? No li sumis 10 euros. Resta-li 10 euros. D'acord? I si li restes euros, sumaràs clients. D'acord? Per això té sentit aquest menys 27,5. I al final surt el mateix. D'acord? Bueno, vaig a fer aquest de programació lineal. No sé com els porteu, els de programació lineal. N'heu fet uns quants o...? Sí. Molt bé. Sí, estan fàcils. Bueno, aquests són llargs, però sabeu que és garantia, eh? Diu, una empresa de materials fabrica dos models d'una peça determinada, model, les peces és A i B, d'acord? A veure, un moment, que al final deixeu-me contestar el telèfon, perquè si no, no pararà. No sé, ja el retallaré si surten coses que no són. Esteu encara? Sí? Sí, i tant. Vale. Molt bé. A veure, aquí veiem que cada model, depèn del model, doncs fa servir unes hores que tenen treballadors i hores que se li dedica. D'acord? Les dues fases, la primera fase si destinen 5 treballadors i la segona 12. Dos treballadors. Uf, aquests ja veig que tenen... A veure. Cada model es fabrica en una hora. Un procés que consta de dues fases. La primera fase, aquí. D'acord? 5 treballadors per la primera fase i 12 per la segona. Per fabricar cada model, en la primera fase es necessita un treballador per cada peça. Estic una mica perdut, eh? Disculpeu. Un treballador per cada peça i la segona fase, dos treballadors per model A i tres treballadors per al model B. Vale. Llavors, jo tinc primera fase i segona fase. És que el redactat és una mica... D'acord? Tinc la peça A i la peça B. Aquí jo sempre faig una taula i sempre em diria on he de posar les peces, on he de posar, a la vertical o a l'horitzontal? És igual. O sigui, aquí el que us acudeixi primer. Després, les restriccions aniran en aquest sentit o en aquest sentit, depenent del que haguem fet. D'acord? Per tant, no us encaparreu massa de l'ordre d'això. Fixeu-vos que el primer que he de fer és quina és la X i quina és la Y. Per tant, diu, quantes peces de cada model per hora s'hauran de fabricar? Per tant, X, Y, X són les peces que faré de model A i la Y de model B. D'acord? Llavors diu, a la primera fase del procés, si destinen 5 treballadors, el que jo tinc, la restricció és de treballadors. D'acord? Diu, per fabricar cada model, en la primera fase es necessita un treballador per cada peça. D'acord? Per tant, de la primera fase necessito un treballador per fer aquest i un treballador per fer aquest. Diu, en canvi, per la segona fase, dos treballadors per al model A i tres treballadors per al model B. D'acord?
Per tant, aquí tinc les restriccions. I dic, a la primera fase tinc 5 treballadors, per tant, això ha de ser més petit o igual que 5. I a la segona en tinc 12, per tant, això ha de ser més petit o igual que 12. Ho dic perquè si heu girat això, les restriccions poden quedar en vertical o poden quedar en horitzontal. En qualsevol cas, les restriccions sempre han de ser dues variables, x, y. D'acord? Per tant, les restriccions quines són? X més y més petit igual que 5, 2x més 3y més petit igual que 12, x més gran que 0, y més gran igual que 0. D'acord? Per què? Doncs perquè són número de peces, no pot ser una cosa negativa. No? Raül? Digues. No falta posar el preu a la dreta? Bueno, el preu puc fer a part. Sé que no falta, però... El preu el puc fer a part. Sí, si vols... Sí, ja, per l'apunció objectiu, sí, però... Té, si vols aquesta, me'n porto cap aquí baix. I si vols, allargo això, no? Deies d'allargar... Sí, la taula, sí. Allargo la taula i el preu, dius, 40 euros de X i 50 euros pel model Y, per tant, això és la funció objectiu, no? Sí, sí. Uh-huh. Vale. I ho posem, eh? Funció objectiu. Ho posem perquè aquí demana, eh? Determinar la funció objectiu i les restriccions. D'acord? Funció objectiu i restriccions. I diu, dibuixar la regió factible. Bueno, doncs hem de dibuixar aquesta regió factible. D'acord? Ja sé que és una mica pesat, però en farem una perquè n'hem fet molt poques en aquests dies. Marco els eixos. Molt bé, aquest eix superbé. Raül, a vegades ha passat que la regió factible ha sortit de, bueno, del full i no podíem fer-ho. Què ens recomanes perquè no ens passi? Que t'ha sortit del full? Sí, te recordes que en un examen em va passar? Doncs ho tornes a fer. Ho tornes a fer reescrivint els límits. És a dir, fer-ho més petit o fer-ho, no? O si en comptes de fer-ho de 10 en 10, ho fas de 20 en 20 o qualsevol altra cosa. Val. Si jo ara, per defecte, faré aquí que mica èpica i si no, agafar un full blanc. Bueno, no sé si teniu... Clar, teniu limitat l'espai, per escriure. Llavors, bueno, si no tornes a escriure, demanes un full que llavors te'l grapen, eh? Vull dir que si voleu, en el moment de fer la gràfica, agafeu un full en blanc, net, agafeu que us quepiga bé, d'acord? I ja està. Llavors us ho grapen. Li poses el nom, en Jordi el firmarà i tot, i... I llavors us el grapen en el llibret, no passa res. Bé, fixeu-vos que aquí he de posar divisions, d'acord? Fixeu-vos que aquí és més petit que 5, aquí si el 3 val, no? Si això és 6, perdó, si això és 4 ja entra, d'acord? 3 per 4 a 12, per tant, aquí com a molt sortiran divisions entre 10, com a molt, d'acord? Per tant, si voleu, a veure si no m'equivoco, vaig a fer-ho així. I aquí, pues, també, a veure. Ja veieu que si m'equivoco després esborraré i els faré dos en dos, que no hi ha problema. D'acord? Vaig a fer les restriccions. Primer vaig a fer aquesta, en verd, i el que faig és x més y igual a 5, faig la igualtat. D'acord? Si voleu, ho escriviu així, perquè llavors esteu més acostumats a fer això, no? Però vaja, si això és 0, aquest és 5, i un tercer punt, que ja sabeu que no es necessita, però si li vull posar, si això és 2, si menys 2, això és 3. D'acord? Per tant, aquesta verda, x igual a 0, passa per aquí, 3, 4, passarà per aquí i passa pel 2, 3,
d'acord? Que me lliga, eh? Llavors, faig la recta, la rectifico per encaixar-la bé. Sí? I ara he de saber si agafo la part... No? Això és un semiplà, d'acord? O sigui, la restricció meva, aquesta restricció, és un semiplà. O sigui, el pla és tot, per tant, és la meitat d'un pla. Llavors he de saber si em quedo la part de dalt o la part de baix. D'acord? Per fer-ho això, comprovo, per exemple, un punt... Si agafeu un punt interior, aquest, i gairebé sempre puc fer la mateixa, el mateix d'allò. D'acord? Llavors, vaig a comprovar el 2,2 si compleix. El 2,2 compleix. 2 més 2, 4. 4 és més petit que 5. El 2,2 compleix. Per tant, la meva restricció agafa el 2,2. D'acord? Si ara vaig agafar aquesta d'aquí, 2x més 3y igual a 12, faig la igualtat. D'acord? Aquest podria passar aquí i passar dividint, però me quedarien... Podria fer el que he fet aquí, però me quedarien fraccions. D'acord? Fixeu-vos que si la x és 0, si la x és 0, la y és 4. I si la y és 0, la x és 6. D'acord? I ara ve quan a vegades us feu un lío al trobar un punt intermig, però és que si ha de ser molt complicat, doncs no ho feu i ja està. D'acord? Però, per exemple, si aquest és 2, d'acord? Si la y és 2, aquí tindreu 6, que passa aquí restant, 6, i per tant aquest és 3. Fins i tot aquí faig el 0, 4, faig el 6, 0, i el 3, 2, que és aquest d'aquí. D'acord? I la meva recta, que... serà aquesta. D'acord? Un cop més, miro el 2,2. El 2,2, això és 4. 4 més 6, 10. 10 és més petit que 12. Per tant, agafaria aquesta banda d'aquí. D'acord? Si aquesta i aquesta, si la x ha de ser més gran que 0, m'està dient que agafi aquesta part d'aquí, i si la y és més gran que 0, al revés. Si la x és més gran que 0 és aquesta, i la y és aquesta. Per tant, la meva regió factible és això, aquest quadrilàter. Aquí, aquí. I com que no hi ha en Bernat connectat, puc deixar-ho així. No em demanarà... Sí, sí que hi soc. Ah, sí que hi és. Ah, vale, doncs... Pues... Ja però és igual. Vale, ja m'ho perdones. Per tant, la regió factible és aquesta. Quedarà aquest punt. D'acord? Jo normalment marco els vèrtexs. La A, la B, aquest li diria el C, i aquest és el vèrtex D. Aquests d'aquí ja em venen donat per les taules, però aquest no. D'acord? Que ja es veu a simple vista perquè he dibuixat força bé, però com que no es veu, doncs l'he de justificar. D'acord? I si l'he de justificar, doncs he de posar que és la intersecció d'aquestes dues. D'acord? Per tant, he de resoldre aquest sistema. Que ho farem amb la calculadora, però que després, en algun moment, és un sistema de dues equacions i dues incògnites. Això és un 1, això és un 1, i això és un 5, 2, 3... Això és un 12, i ens sortirà el punt 3,2, d'acord? Que en el dibuix ja veig que és el 3,2, d'acord? I això, si ho volem justificar, doncs, bueno, multiplico la primera, la multiplicaré per menys 2, menys 2x, menys 2y igual a menys 10, la segona la deixo igual, sumo, y igual a 2. I quan tinc la y, calculo la x, que és 3. D'acord? Per tant, la meva regió factible és aquesta. Els vèrtexs els he de calcular a l'apartat A. Fixeu-vos.
Determinar, dibuixar la regió factible. Ja l'he dibuixat. No caldria posar els vèrtexs en l'apartat A. D'acord? O sigui, aquest 0, 0, aquest D, que és el 5, 0, i aquest B, que és el 0, 4. No caldria posar-lo, però és que els necessitarem per l'apartat B. D'acord? Per tant, al final és igual si els has calculat abans o després. Diu quantes peces de cada model per hora s'hauran de fabricar per un benefici màxim i quin és aquest benefici màxim. Per tant, per l'apartat B, ara sí que poso quina és la funció objectiu, que és la 40-50, 40x més 50y, i com que ja vam dir que el màxim i el mínim s'agafen els vèrtexs, doncs simplement he de calcular la meva funció objectiu a cadascun dels vèrtexs. D'acord? Per tant, en el B, f de 0, 0 és 0, clar, si no fabrico no guanyo res. Si fabrico d'aquests seran 0 més 50 per 4, que són 200. En el C ja podeu pensar que el punt més difícil de trobar sol ser on tens el màxim per 3, més 50 per 2. Això són 120 i 100, 220. I finalment en el D, hauria de calcular F de 5, 0, 40 per 5, més 50 per 0, que és 200. Sí. D'acord? Per tant, tinc aquí un màxim i el mínim el tinc aquí. Penseu que sempre surt un màxim i un mínim. D'acord? Per tant, obtenim el màxim benefici fabricant 3 peces A i 2 peces B cada hora. Amb un benefici de 220 euros. D'acord? I ja està. Sí? Clar, el que deia, no? És senzill, és molt senzill. És dibuixar rectes, però és llarg. Llavors, clar, si compareu aquest amb aquest, per exemple, bueno, aquest perquè la derivada s'ha sortit una mica més complicada. Però aquests solen ser més curts, i llavors el de matriu és molt més fàcil. Aquí quedaria l'exercici 6, que ja l'havíem fet, No recordo quin. Ja l'havíem fet, el 6, era el de l'infinit i tal. Ah, això, era el de una població que anava en funció dels anys, sí, ja l'havíem fet. D'acord? Raül, jo et dic una pregunta d'un exercici, no sé si t'ho puc preguntar. Sí, aprofitem perquè ara ja, en principi, vale. Ja tindré. Bueno, és també de juny del 2018, però és de la sèrie 5. Vale, baixo. I és l'exercici 3. L'exercici 3, una paràbola en vèrtex, aquest? Sí. Vale. Bueno, ja el tenim. Epa. Ah, m'he menjat el de baix? Sí, bueno, és igual. Aquest, Sí. Bueno, diu, si Y una paràbola, que té el vèrtex aquí. Clar, el vèrtex d'una paràbola m'està donant l'x sub 0 i l'y sub 0, no? El vèrtex m'està donant un extrem, Sí? El vèrtex és un màxim o un mínim de la paràbola. D'acord? Per tant, m'està dient que hi ha un extrem en x igual a 0, no? Sí? Vale. Per tant, m'està dient que f' de 0 és igual a 0. Sí?
Diu, i talla l'eix de les abscisses del menys 2 i el 2. Diu, determinarà l'equació. Bueno, llavors, si és una paràbola, hi ha moltes maneres de fer aquest, eh? Però ax al quadrat més bx més c. D'acord? Si te podia haver dit, tinc la funció ax al quadrat més bx més c, que sabem que té un extrem en el 0 i sabem que, fixa't que si dius que talla l'eix d'abscisses al menys 2 i el 2, sé que f de 2 és igual a 0 i que f de menys 2 és igual a 0. D'acord? Si tens aquestes tres equacions, ja pots trobar la A, la B i la C. D'acord? És a dir, que el que m'està dient, t'he dit una paràbola i t'he dit un vèrtex, però de, si jo te'l dic així, no? Una funció que sigui així, on f' de 0 és igual a 0, f de 2 és 0 i f de menys 2 és 0, ja s'assembla molt a tots els exercicis que hem fet d'aquest tipus. D'acord? El problema és que t'ho demanen així. Demanen, et diuen que és una paràbola, per tant, primer tu has de deduir que és això. Et diuen el vèrtex, has de deduir això. D'acord? I els punts de tall, has de deduir això. Un cop tens això, ja està, és molt fàcil. Eh? Per què? Doncs perquè la derivada... Fas un sistema, no? Fas un sistema. Però és que a més és un sistema que podràs anar resolent mica en mica. Eh? Fixa't. F' és 2ax més b. D'acord? F' de 0 és b. Per tant, estan dient que b és igual a 0. Sí que és un sistema, però que al final tampoc és un sistema. Fixeu-vos, eh? La derivada en el 0. Podrien haver dit... ja, després faré una altra versió, eh? Sense derivades. F de 2. Jo ja sé que b és 0. Per tant, f de x és igual a ax al quadrat més c. D'acord? F de 2 és igual a 0. M'està dient que A per 4 més C és igual a 0. I com que F de menys 2 també és igual a 0, m'està dient aquí m'està dient el mateix, no? Ah, tinc una altra... Vale. Fixeu-vos que aquí això i això m'està dient el mateix. D'acord? Per tant, no tinc... Me falta una dada. No puc trobar l'A i la B. L'A i la C. Només amb això. Perquè aquest i aquesta m'estan dient el mateix. D'acord? Llavors, necessito una altra dada. I és que, com que m'han dit que tinc el vèrtex aquí, m'està dient que F de 0 és igual a menys 4. D'acord? Per tant, m'estan dient f de 0, que és c, m'està dient que c és igual a menys 4. I substituint aquí, 4a menys 4 és igual a 0, a igual a 1. D'acord? Sí. Ja tinc la funció, eh? La funció és la x al quadrat menys 4. D'acord? Una altra manera de fer-lo sense fer derivades seria... Jo tinc una paràbola, no? Alternativa. Jo tinc una paràbola. D'acord? On tinc el vèrtex? Al menys b partit per 2a. Recordeu això de quan fèiem paràboles a l'ESO o fins i tot a primer de batxillerat? Això és el vèrtex. El vèrtex el tinc en l'x igual a menys b partit per 2a. Per tant, si em dius que tinc un vèrtex en el 0 menys 4, d'acord? M'estàs dient que això és igual a 0. Per tant, que la b és igual a 0. I no he fet derivades. D'acord? Per altra banda, si el vèrtex està en el 0 menys 4, m'està dient que quan la x és 0, la y és 4. D'acord? O sigui, m'està dient que a per 0 al quadrat més b per 0
Més C és igual a menys 4, m'estàs dient que C és igual a menys 4. D'acord? I ara sí, finalment, si tens un punt de tall en el 2, m'estàs donant informació per trobar l'A. D'acord? Perquè jo ja sé que A per 2 al quadrat menys 4, que és la C, menys 4 és igual a 0. Per tant, això és 4A menys 4 igual a 0, A igual a 1. D'acord? I no he parlat de derivades, i no cal. D'acord? Per què? Perquè he interpretat que el vèrtex està aquí, perquè és una paràbola i això se sap. D'acord? Per tant, aquest, si algú té un exercici de paràboles i no vol parlar de derivades, pot no parlar de derivades. D'acord? Diu, tinc una funció g que, tal que la seva derivada, és f. Estudieu el creixement de la funció g, determinar els extrems relatius i classifiqueu-los. Bueno, aquest és d'aquells que has d'interpretar. Tu saps que f és la derivada de g. D'acord? Per tant, el que vols és creixement i decreixement de G. D'acord? Per tant, què fa la G? Doncs la F de X és la derivada de G. Per tant, quan jo igualo la derivada a 0, que em surt això i això, perquè ho sabem, no? Perquè ja m'ho ha dit que s'anul·la aquí. D'acord? Jo faria això, menys 2 i 2. De fet, és una paràbola que aquí en el 0 té el... Fixeu-vos que la A al final m'ha sortit 1, per tant, això és la meva paràbola fa això, no? Molt mal dibuixat, perquè aquí hi ha el menys 4, no? Sí? Per tant, fixeu-vos. Què li passa aquí? La funció aquí és positiva. La f és positiva. D'acord? Per tant, d'aquí a aquí, si ho faig així, d'aquí a aquí la f és positiva. Creix. D'aquí a aquí, d'aquí fins aquí, la f és negativa. D'acord? Això és el que fa la f. D'acord? Per tant, a la g creix del menys infinit al menys 2 i del 2 al més infinit. I decreix des del menys 2 fins al 2. D'acord? La G. Perquè estic interpretant sobre la F, que és la seva derivada. Llavors aquí tinc un màxim i aquí tinc un mínim. Màxim en X igual a menys 2 i mínim en x igual a 2. Puc dir el punt? Clar, això seria el menys 2, què? G de 2, no? Ai, G de menys 2. Si vull saber el punt, això seria això, però és que això no ho conec, perquè no conec la G. D'acord? Per tant, no puc donar punts. Només puc donar abscises. És el que us deia abans. Si et demanen punt, és perquè tinc la funció. Però com que la G no la tinc, ni us la faran deduir, perquè sí que podríem dir que tirant enrere i els de ciències saben integrar i podrien trobar quina és aquesta G. Bueno, no la podrien trobar del tot, però podríem intentar fer-lo. D'acord? Aquest és també d'interpretar, no és senzill, aquest. Si heu tingut problemes... Ho entenc, perquè no era senzill. No, però jo... Clar, a més, en aquest mateix hi havia aquell altre, no? No, sí, és que aquesta sèrie d'aquell any, mare meva, eh? Clar, en aquest també hi ha això, no? Hi ha aquest d'aquí de fer un esbós de la funció f'.
O sigui, aquí era per... No, no, i hi ha una altra també, que l'1, però que l'1 ja és més fàcil, però que igualment també és aquest tipus. L'1, creixement i decreixement, fer un esbós aproximant de la funció, hi havia aquell de... l'exercici 5. L'exercici 5 també és aquell d'interpretació de matrius. Us l'ensenyo. No sé si... Van passar, jo crec, amb aquest any. Sí, jo crec que sí. Aquest és l'exercici 5, que també és una xorrada, però és d'aquells que interpreta. És el número de... Recordeu que aquest el van fer classe? És el número que tens en el magatzem. És el... Aquest... No sé quines mitjanes van haver-hi d'aquest examen, però intueixo que baixes, eh? Perquè, clar, juntes aquest, juntes el de les matrius, que ja no és el de matrius normal, i juntes aquest de fer l'esforç de la gràfica, que estan demanant... No, i la programació lineal tampoc és normal, que sí que no deixa... Bueno, no deixa de ser... Sí, has de justificar, no? Perquè és aquell que no és còncava, Sí. Vull dir que no és convexa i has de justificar... allò que no... El punt de la frontera i l'interior del triangle. O sigui, et diuen que aquesta que està ombrejada, us el poso, aquesta que està ombrejada no pot ser una regió factible perquè no, perquè és còncava. Llavors hauries de justificar dient, no, és que clar, si jo tiro aquesta restricció, o agafo la part de dalt o la part de baix, i aquí hi ha, no, tinc dos. Hi ha coses de dalt i coses de baix. Llavors no em serviria. Però llavors et diu, bueno, doncs ara agafa el triangle i fes les restriccions del triangle, que el triangle sí que el pots restringir, d'acord? Bueno, és força típic, aquest. Esperem que no se surti un d'aquests. Però bueno, no se sap mai. Hi ha algun dubte més? Que si no, ho deixaríem aquí. No, en principi no. No? No. Molt bé, doncs paro de gravar.